Yo creo que Alfredo Ruiz fue un precursor. El hombre ya está apartado de las fallas por la edad y tal. Creo que era el contrapunto de Julián Puche, porque eran dos estilos completamente opuestos, pero dos personas muy creativas. Uno en figurativo y el otro en un concepto mucho más, no voy a decir abstracto porque no era abstracto, pero no sé, una cosa más conceptual. Extravagante, como te digo. Y eso, esas dos fallas y también esos dos artistas. Mario. Yo tengo una relación de amor desde pequeño con la Jordana, ya que es una falla. Yo vivo en Torrefidel y siempre que salías de... Yo decía de ir de ruta de fallas, la primera que veías era la Jordana, y era el impacto. Me acuerdo de la pagoda del 92, creo, o 93, 91, pues mira, sí. Tenía 3 años, iba a hacer 4, y me acuerdo de esa falla. Me acuerdo de la Stampede, que será... ¿Sí, 93? De una escena que me marcó mucho, que era una de la parte de la trasera, que aún me acuerdo, que me marcó simplemente porque tiraba un cubo de agua y eso se me quedó. Y luego, el año siguiente creo que era un gusto, Shakespeare, y a partir de ahí empecé a dibujar cabezas, pero todos los remates dibujaba fallas de pequeño y todos los remates eran cabezas. Y realmente lo primero que me marcó una Jordana. Como he dicho, el primer turista fallero que me compraron. También hay otra falla que es la del ayuntamiento, que será del 93, supongo, sería de Moya, una construcción, o sea, una torre con... El homenaje a la avenida Artistas, creo que... Sí, una torre, que esa la dibujé muchas veces, ya que era el ayuntamiento y era como se supone que era el máximo. Con 5 o 6 años me quedé con esas. Luego, de más mayor, la que más me ha impresionado ha sido la de la Farga en el Pilar. Esa falla llegaba a la plaza y me ponía tonto. No hay más, es que tuve que ir 5 o 6 veces a visitarla durante todos los días de las fallas porque me encantó, la verdad. Ahí, por cierto, en infantiles estoy disfrutando últimamente como un niño, ya que ahora mismo realmente yo me voy a ver la infantil de todas las fallas, porque creo que ahí es un mundo más abierto, es más didáctico y ves cosas muy diferentes, muy buenas. Está abierto al mundo de la ilustración, con señores como Iván, como Sergio, como Óscar Villada, que me encanta, por cierto, y realmente es un mundo que me apasiona y para mí, a día de hoy, es mi fin, hacer infantiles. Quin artista d'infantils? Uno, que digues, este és l'artista que m'agradaria ser o m'agradaria seguir el seu treball d'infantils de coixí. A mi tampoc. No se ríe, no más risa. No pasa res, esto no se graba. No, si es que no... Va, a ver, Almela. Almela no vale, que has treballat per Ya, es que yo lo quiero mucho, no puedo valer. No, a ver, artista como tal. Es que hay tanto tan bueno. No puedo elegir. Sergio Amar en un estilo es impresionante. Vi el otro día en Planet Fallas una careta pintada y joder, qué cabrón. Porque es que es una belleza, un trabajo. He visto hoy la foto de la chinita de Vicente Francisco y yo luego me veo compitiendo contra ellos y para mí la verdad es que es un sueño, porque es una pasada lo que hacen esta gente. Entonces, quedarme con uno. Almela, deixarem en Almela. Votamos por Almela, pero es que realmente hay mucho muy bueno. No se puede... No me puedo dejar. Fernando, artista y falla. Artista, jo me quedaria amb Andrés Martorell, perquè, bueno, és Pere Baena, no sé exactament com funciona la dupla, però bueno, per a mi el que fa és sublime.
I després de Falla, una que tinc molt gravada en la memòria va ser un dia en Benicarló, clar, perquè jo aquí he vingut a partir del 2000 a veure les Falles. Eren les 5, vaig sortir de classe i anava cap a casa i hi havia una falla, la falla del Campanar, que vaig fer a la infantil, i plantaven detrás de l'església. És un àngul molt tancat, gires i de repente trobes la falla. I era una falla de Toni Rossell. Era una parella de xinos, me pareix que anaven en un carro, i bueno, eren les 5 i allí vaig perdre la noció del temps. I vaig arribar a casa que, jo què sé, les 8 i mitja o les 9. I el que me marcava és el carbot que me va pegar ma mare quan vaig arribar. Y desde entonces, pues no sé, esa falla se me va a quedar grabada en la memoria. A lo mejor no era ninguna falla monumental ni res, però ese primer cop de vista me va... Quants anys tenies en aquest moment, aproximadament? No sé, 10 o 11 anys. 10 o 11. Sí. Vicente? La falla que més llunyana en el record, però que m'ha marcat d'alguna manera perquè me va fascinar i me va fotre molt a la vegada la mala recompensa que va tindre, és una que va fer mon pare en la Jordana en l'any, no sé quin any, 84 segurament, la del cine. Aquesta falla era impressionant, no és perquè sigui mon pare, és que mon pare portava molts anys ja en especial, sempre o molts d'ells en la Jordana, després d'eixir de Sant Vicente, i no havia manera de guanyar canet. I aquell any mon pare va fer una falla en 4 o 5 o 6 remats, o jo no sé quants remats, quants figures, caricatures d'actors, allò era, jo no sé com era, però no se m'ha oblidat. Ara quan trobo fotos per casa de meus pares pues disfrute recordant-la i el que va fotre és que va ser un segon premi. Novament no va poder guanyar canet, tot i que va guanyar el primer d'Ingeni Gràcia, va guanyar el millor niño de la secció, tot menys el primer de Falla. Esa és la primera espineta contra els xurats que tinc. ¿Vale? Sí, ahí va començar el tema. Després me va fascinar molt també que l'any 85 mon pare, que sempre l'havia conegut jo fent falles infantils, va fer la gran de la Jordana. Allò també me deixava al·lucinat perquè mon pare fent una gran era notícia i fent la Jordana no te dic més. Vaig anar jo en l'àlbum de fotos al col·legi després de falles tot aixina, de l'ample, ensenyant als professors, als companys. Impressionant també la falla de Su Majestad la Fiesta. Després, per a no continuar, per a canviar l'artista i que no soni a son molt de peloteo, pues tinc que dir que quan jo vaig començar a fer fotos, perquè eixen els meus pares a veure falles tots els dies, i jo tinc un àlbum, quan les fotos encara se revelaven, tardaven 2 o 3 setmanes en donar-te-les i tot això, les pegaves en els fulls que era adhesiu, retiraves, després ja no les podies despegar i ficaves en rotuladora i rotulaves falla tal, premi tal. Bueno, ara en els digitals pues és una altra història. La primera pàgina d'aquest àlbum tinc una falla que no només per estar fotografiada, sinó que me va impactar per la seva estètica, i era de Vicent Almera, curiosament ara un amic molt gran, un home i un artista impressionant. I era la falla de Nave Bonaire, era un sidecar, i per a mi me va cridar l'atenció perquè era un modelat i una estètica i un tal molt diferent a lo que s'estava plantant. No sé quin any seria també final dels 80 o principi dels 90, i acostumat a veure el modelat més clàssic o caricatura però més clàssica, en cartó, tal. L'estètica dels 80 me va cridar l'atenció. Entonces esa foto, o esa falla tampoc l'he oblidat. Més recent me va deixar en la boca oberta la fada del remat de Monterrubio de la plaça del Pilar, allò del somni de la nit d'estiu. Tampoc he oblidat la sensació de xicotet que estaves davant d'aquella meravella, estèticament. Tot i que jo no ha sigut el que més he valorat l'estètica o la bonicor, però la veritat és que aquell remat me va enxissar. També la fallera, crec que del 98 que has dit tu,
Però no sé, la fada del, no sé si 99, bueno, no sé, clar. Pues esa fada també me va marcar. I després també, no una en concret de José Manuel Alares, però sí l'estètica d'Alares també per al seu moment un trencador, pues també se me va quedar i vaig veure una altra manera de fer i tot això suposa que totes aquestes que he dit i alguna que se m'oblidarà pues, ha anat forjant pues, el que és per dins el concepte meu de les infantils. Pues yo de la jornada ya se me había olvidado del todo. Pues si visiteu un grup de Facebook que es diu Fotografies de Falles de València, precisament esta setmana han pujat la foto i un faller d'allí, José Butragueño, ha dit que realment Vicente Lorenzo va ser el seu autor, o sigui que encara queda ben marcada en la memòria. M'agradaria preguntar als més joves, perquè he preguntat quin artista admiren, però ara vull saber si ahir els admiren, si han tingut alguna anècdota, o si pensen, bueno, sí, si han tingut alguna anècdota, perquè pot ser que ja l'hagin tingut d'algú que s'ha dit, és que jo admiro el teu treball. Com és aquesta sensació, si l'heu tingut, de dir, ostres, jo admirava això i ara m'admiren a mi. Com canvia aquest paper? No sé, és que, com comentaven antes, bueno, sempre hem estat a l'altra banda. Jo estaria sentat ahí davant. Entonces, pues, no és... Com canvia aquesta sensació d'estar a la ciutat? Pues, no sé, no... És com que sempre penses que no hauries d'estar tu així, o a lo millor és no te valores tu tant com millor valores nosaltres, però no sé, aquesta sensació és un poquet estranya, o el dia de me recordo un dia en la presentació que anava a entrar, o sea, estaven dient-ho i hi havia unes xiquetes que diuen, però què és este? I res, i no sé, de moment, pues, sobretot no hi ha que creure-se res i continuar treballant igual. Jo intento evadir-me un poquet, m'agraden els actes però a veure coses, no jo sé...